s'han convocat sobretot per la qüestió plantejada per l'oposició, que la labor democràtica que tenen de control, l'acció de govern, s'adonen que n'hi ha alguns fets dels que no, els altres no eren conscients. Val? En aquest cas, la situació dels assessors, concretament del senyor Antonio Pelayo, que sembla que n'hi ha algunes qüestions que plantejaven interrogants, que per desconeixement o manca d'informació s'han derivat a una petició d'aclariments oportuns. I no anem a dir molt sobre el tema perquè és un tema que encara està obert i està procedint-se a averiguacions i a despatx. No? L'assessoria jurídica i els departaments corresponents del tema el que hem fet és des de l'inici, des que tinguem informació, que va ser esta setmana passada, el divendres, jo per lo menos hasta ese moment no era conscient d'aquestes circumstàncies, pues estan en este moment els dos, el Departament de Secretaria i de Funció Pública i tant a través també de la consultoria jurídica nostra, estan arreplegant i analitzant totes les circumstàncies que rodegen el cas i, com sempre, i no podem dir el contrari, se seguirà el procediment que se procedisca davant la normativa i en la tramitació corresponent. En este moment, tota la setmana portem davant d'informació i anem a continuar tenint les diligències oportunes per esbrinar les hipotètiques responsabilitats o conseqüències que se deriven de la informació que hem rebut. No? Sempre en rigor i confidencialitat. Jo crec que això és el que realment estem fent, no anem a dir molt més perquè l'expedient està obert. En aquest cas nosaltres, ni la informació que rebem, pues actuarem en conseqüència i tampoc volem perjudicar a ningú ni molt menys al nostre treballador. ¿Vale? Això és el que venim així fonamentalment, és que dins de les nostres possibilitats, si teniu qüestions que han anat apareguent empresa, que tingueu dubtes, si podem contestar, pues que ens digueu quins són aquests dubtes i intentarem resoldre'ls en quant puguem, no? En allò que sí que puguem. No sé si voleu dir alguna cosa a vosaltres més. No, que pregunten els dubtes. Pregunteu vosaltres, jo crec que és millor que ens digueu i si podem contestar, evidentment, durant... I volem que sigui el més ràpid possible. Ho heu vist, en una setmana ja hem recabat prou informació i la idea nostra és, durant aquesta setmana que ve, recabar més, seguir en l'expedient que n'hi hagi que fer i nosaltres actuant en conseqüència. I conseqüències de passar? Pues, de moment, tenim que tindre tota la informació perquè no tenim... hem recabat informació, però això està en mans dels departaments. I tenen que ser els que ens diguin quines conseqüències podem arribar. No les tenim encara nosaltres en la mà. Sabem que podem hi haure després, posteriorment, altres expedients, però que de moment no s'han obert. Estan de moment en informació prèvia. Val? Primer, no és un contracte, val? És un nomenament. Perquè és personal eventual, no és el mateix. No és el mateix. És un nomenament com a personal eventual que té una caracterització similar als funcionaris. I ell firma un full d'incompatibilitat, és a dir, sí que hi ha un document d'incompatibilitat. A partir d'ahir, pues, sembla que se té que fer alguna altra tramitació que jo ni sabia ni tampoc tenia per què. I això és el que estan averiguant els departaments. Què és el que falta i com se tenia que haver fet o se té que fer a partir d'ara. Però el full està firmat. Pues això és el que tenen que dir-nos. On està i si això té conseqüències derivades del tema. Perquè no tenim tota la informació encara, però és que sembla que, com ha dit tantes vegades, així la premsa sembla que té més informació que nosaltres. A lo millor és al revés i teniu que dir-nos a nosaltres què és el que podem fer. En principi, no ho saberem convocar si no fora perquè pareixia que hi havia una espècie d'emergència o urgència nacional per averiguar què passava en este senyor. En principi nosaltres estem averiguant tota aquesta setmana i mira que mitjau. Som absolutament transparents. Hem recabat informació, li l'han passat als departaments a través de la consultoria jurídica i d'ells mateixos i ells estan ara preparant i s'expedient.
Nosaltres, quan tinguem més informació, evidentment, vos direm, pues mira, ja n'hi ha aquesta informació i procedís a que no n'hi ha sancions perquè està tot correcte o les sancions seran tals o quals. Els assessors no estan en qüestió, sinó tots els assessors, que és una cosa que no tenia jo tampoc totalment clara, depenen exclusivament de mi. És a dir, són personal de la meva confiança, personal eventual, que és confiança de l'alcalde, i que a partir d'ahí se nomenen. Però evidentment així n'hi ha una sèrie d'acords, no d'ara, sinó d'una dinàmica de molts anys enrere, que a partir de que l'alcalde es nomena en funció també d'aquells grups que necessiten personal de confiança perquè democràticament se suposa que tenen que estar abastits i tindre uns recursos. Per això també del control, ja si vol Enrique que puntualitzi, el control també s'exercís des de les pròpies regidories en les quals estan assignats. Estic en l'equip de govern o no? Ahí tenim, després tindrem que veure, no?, les conseqüències d'això. Sí, en principi, com bé saps, perquè això no és una cosa que sigui d'ara, i sabeu que s'ha estat fent així, no així de soles, sinó en molts puestos, ells estan assignats a les regidories en les que jo tinc competències, que són totes, inclús les delegades. Val? En aquesta qüestió de controls, la dinàmica ha sigut, i és el que hem continuat fent, és que el regidor competent en les regidories són els que controlen els seus assessors. En aquest cas, les que depenen de nosaltres, teníem adjudicat a Jordi, abans i per això del pacte de govern teníem també a Pep Carreras, que després ha passat a formalitzar-se de l'altra forma, i mentre estaven els dos, nosaltres com a regidors controlàvem les feines que havien de fer, les encomanàvem i les controlàvem. Igualment ha fet el grup socialista, el grup UCIN i la resta de personal eventual, se suposa que de confiança, dels altres grups. Tant a nivell de nomenament, nomene jo, però això és formal, però després realment en el fons se nomena en el personal que a mi em diuen. Puc canviar aquesta dinàmica? Molt probablement, perquè si algú em diu que això no és el que hauria de ser normativament, doncs hauria de replantejar-me algunes situacions, però en principi així s'ha vingut fent sempre i és el que han vingut i han decidit fer posteriorment. I ara, si vols tu comentar què és el que estava fent concretament, Antonio. Jo el que voldria contestar a Bernardo Clari de Levante, perquè pareix que has fet una pregunta molt airosa de què és el que estem fent així i què és el que tal. El Partit Popular fa una pregunta per registre d'entrada. Ens fa una pregunta paral·lelament, en premsa, el Levante trau el mateix. I el comença a cascar, el comença a fer una sèrie de preguntes, una sèrie de valoracions personals. En aquest cas, se fa el tuit del telediario, se'l comença a parlar d'una persona, a dir si entra a estora i a l'altra, si fitxa o no fitxa, quan vosaltres és que ni ho sabeu, perquè heu dit coses que no són certes, no són aixina. No, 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 jo no tinc que explicar res. Jo, en aquest cas, tu dius que fem així. Sí, dius que fem així. Jo t'explico què fem així. Així fem clarificar una situació, una situació que, conforme ha dit l'alcalde, s'està desenvolupant en una sèrie de paràmetres que, si vols, li ho tornes a explicar, o sigui, li ho tornes a preguntar i t'ho tornarà a explicar si és que no ho heu comprès. Però pareix ser que n'hi ha una pressió mediàtica també en la que nosaltres haguem de compareixer i escoltar aquestes preguntes. No és normal que agarreu a una persona i el comenceu a dir-li si treballa una hora al dia, en fi, una sèrie d'asseveracions, si fitxa a les 9 i després fitxa a les 10. Quan són coses que no són aixina, Bernardo, no són aixina, no n'heu acertat ni una. Teniu que ser més serios a l'hora de fer les notícies. Això és un tema que fa 5 mesos nosaltres ja tinguérem notícia perquè ens enviaren, per part del Partit Popular, ens enviaren, intentaren fer xantatge i extorsió. Ens digueren que estava aquest tema pendent, que n'hi havia un tema que era
el tema este de esta contratación y que o trencàvem el pacte i moranàvem en ells, o en el mes de julio, en el mes de julio anirien a la fiscalía. Nosaltres en aquell entonces no acceptarem mai, no acceptaríem mai ni fer les coses d'aquesta forma, ni anar-nos en tampoc, ni el chantaje, ni la extorsió, ni anar-nos en ells tampoc. Això va ser una cosa que entonces ja se sabia, que nosaltres, per els nostres mitjos, intentarem aclarir si n'hi havia algun problema, que no trasladarem a l'Ajuntament, perquè crec que no era un problema del pacte de govern, que era un pacte sòlid i era un pacte que no tenia ningú problema. Era simplement un intent, com hem estat tenint des del primer dia i que avui mateixa ha tingut una quidra també relacionant-me, o sigui, passant-me una informació de que si el senyor Mompó està interessat en parlar i tal, que no vull parlar amb ningú, i ho dic ja públicament perquè ho sapiau, que nosaltres tenim un pacte de govern que anem a complir des de l'últim dia. En aquell entonces ja tinguérem aquest intent de xantatge on ens ensenyaren del senyor Palacios un WhatsApp en esta documentació, que nosaltres mirarem per els mitjos nostres i a nosaltres els que ens assessoraven ens digueren que no n'hi havia ningú problema, que estava ben fet. La prova és que avui encara no ho sabem, si és que avui encara no sabem quina és la forma d'actuar, què és el que hem de fer, Bernardo, si avui encara no ho sabem, i estem treballant en un despatx d'abogat que ens assessora a nosaltres, que tenim un despatx, tenim un departament de personal, que tenim un secretari, i en cas estem intentant fer les coses bé i intentant fer les coses com toca, arreglo a el que el Partit Popular ens ha traslladat. Fa 5 anys ens vam dir que si nosaltres no... Fa 5 mesos, si no trencàvem el pacte, portarien a la Fiscalia i a la Magistratura de Treball este tema. Nosaltres, com tu comprendràs, en les mesures que nosaltres tenim... Home, fica-li el nom que vulguis. No, retira les paraules, fica-li tu el nom que vulguis. No, bueno, jo públicament retiro les meves paraules i tu fica-li el nom que vulguis. No sé, això és el que passa. Vale? Entonces, nosaltres ja érem sabedors. Nosaltres, en els nostres mitjos, més o menys humildes, també intentarem averiguar si efectivament nosaltres, Antonio Pelayo, el que li se demana si li se porta, nosaltres des d'ahir ja no teníem ningú altre requeriment. Entonces, bueno, nosaltres estem en que les coses estan correctes. De fet, si no n'hi haguera compatibilitat, sí que podries dir ahir s'amagava alguna cosa, però si és que està la compatibilitat, si és portar un paper, si és que no n'hi ha ningú tipus de problema. No sé, a vos si me comprens, que no estem parlant de que s'hagi incurrit en res que no... No sé, vamos, és que no sé quin tipus de coses s'està buscant. No sé quin tipus de problema gros s'està buscant quan no n'hi ha ningú. O sigui, cada un ha fet el que li han demanat, ha fet el que toca i ja està. El problema on està? Que el Partit Popular, si jo li haguera dit que sí en aquell entonces i haguera pactat, ja no haguera anat a la Fiscalia? No haguera anat a la Magistratura de Treball? Ja està? Això és treballar pel poble o això és treballar per unes sigles? Centrant un poc el tema i contestant algunes de les qüestions que tenia dubte Berna Clari, anem a veure, així, segons la llei, per habitants i per corporació, ens toquen un número de persones de confiança. I aquest número no varia, es fixa i són 7 en l'actualitat. A partir d'ahir, històricament, tot i que són assessors d'alcaldia, insistim, són tots assessors d'alcaldia, històricament sempre s'ha cedit un a cada grup municipal. Estiguen governant o no estiguen governant. I històricament estic parlant d'igual fa 30 anys. Eixos nomenaments, tot i que són assessors d'alcaldia, i vull insistir perquè quede molt clar, tot i que són assessors d'alcaldia, són els grups municipals qui diuen a qui hem de nomenar. És a dir, el Partit Socialista diu la meva persona de confiança vull que siga esta, perquè no té sentit que siga d'una altra manera, perquè és al final una persona que va treballar colze amb colze, sobretot amb els portaveus, però també amb la resta de regidors.
Aleshores, esta legislatura tenim 6 grups, per tant, 6 assessors d'alcaldia que en el Sira, tampoc en tots els pobles, s'anomenen secretaris de grup. Cada grup té un secretari de grup. A partir del pleno on es nomenen, almenys en els de l'oposició, l'alcalde perd el control sobre ells. Nosaltres no sabem a quina hora entren, no sabem a quina hora eixen, què fan, què no fan, quins dies estan de vacances. No sabem res perquè no depenen, encara que formalment sobre el paper en la llei sí, no depenen de nosaltres. Val? De nosaltres me refereix a l'equip de govern. Els nostres, evidentment, estem coordinats perquè els de cada grup municipal que estem en l'equip de govern, el que fan és, bàsicament, i perquè per volum de treball és el més evident, estar a disposició, sobretot el portaveu, com dic, perquè tenim més feina que la resta, i dels regidors del grup. Això què significa? Això significa que igual treballen dilluns pel matí que dissabte per la nit. 24-7, igual que nosaltres. Si fa falta que me redacten alguna cosa, m'ho redacta. Si fa falta que m'acompanyi, em faci 4 fotos, bé. Si fa falta que me concerti una reunió, ho fa. I sobretot, els nostres el que fan és coordinar el treball de l'equip de govern. Si tenim que tindre una reunió conjunta. Si jo vaig així, doncs mira, al fons no vaig tu, que vaig jo. Tot això, com nosaltres, evidentment, anem molt carregats de treball, ho fan ells. Les ordres qui les dona? El portaveu de cada grup. El portaveu o els regidors. Què fa cada assessor? Pues el que li encomana al seu grup, perquè, com dic, són assessors d'alcaldia, però treballen per a un grup. Jo no sé què fa ni el secretari de grup del PP, ni el de Vox, ni el de Ciudadanos. Però és que tampoc sé el que fa el de Compromís, jo sé el que fa el meu. Evidentment, nosaltres sí que tenim aquesta informació de quan estan, quan no estan, perquè treballem junts, conjuntament, som un equip de govern i, evidentment, compartim aquesta informació. Però a partir d'ahí, si un no necessita anar-se antes perquè se'n va al metge, no, això no us ho diguem, doncs igual que jo no us ho és de l'oposició. Per tant, els horaris depenen de cada regidoria perquè depenen del treball que tinguem. No és el mateix jo que gestiono idea que a lo millor una persona que gestiona una cosa més menuda o que a lo millor només és caps de setmana o que l'alcalde que el criden a tot, doncs depèn, és que depèn de cada regidoria, per això cadascú té un horari. Igual vens a les 9 i no estan tots, però és que a lo millor vens a les 4 i tampoc estan tots, estan, és que no estaven a les 9, estan a les 4, depèn. Per tant, per un poc en resum, els horaris, el treball, això ho marca la persona que és responsable d'eixa persona de confiança. I com dic, exacte, si ve o no ve, a mi el secretari de grup del meu grup, evidentment quan no ve a mi m'ho comunica, però és que igual hi ha un altre regidor que tampoc s'entera, vull dir, el control el porto jo, perquè sóc la portaveu del grup. Pues en la resta de grups passa igual, podrà coincidir en horaris la resta de secretaris? Pues sí o no, dependrà un poc des de les competències delegades que tinga. Sí, històricament, com dic, s'ha respectat sempre, fora el color que governara quin fora, i arrel de l'escrit del Partit Popular, pues a lo millor tindrem que mirar quin sentit tenen els assessors de grup, tindrem que revisar les funcions que fan, i sobretot tindrem que revisar la naturalesa del càrrec i les competències que tenen delegades. I sense... En molts casos. I sense dubtar que estan fent molta feina. És que així se planteja com si estigueren no venint i d'això res. O sigui, no són assessors fantasmes, estan fent molta feina perquè jo els veig en tots els puestos que estic i sabeu que estic en molts, més des que inclús puc moltes vegades assumir i ells estan per ahir sempre i no sols en el que fan a nivell de carrer així, a nivell de carrer, però també estic convençut en casa perquè jo ho treballo en ells, en els que jo he tingut directe i en alguns altres que també ho he vist telefonar-los i a tota hora, és a dir, completament sense tindre exclusivitat, sense tindre tampoc dret a paga d'hores extres i festes o no festes, o sigui, això és així. I pagant i cobrant molt poc per al treball que estan fent. De fet, que a mi és una figura que des del principi, jo estic a ser un any, any i poquet, des del principi m'ha aparegut sempre una figura molt interessant per a tindre resolt, per exemple, temes de comunicació, temes tècnics molt potents, que tindria que tenir un bon assessor ahí i en altres llocs el tenen, i així el que els paguem és que no ha pogut ni veure, vamos, ni un perfil mínim, ni un perfil baix. Això ho tinc claríssim, perquè ho he intentat i m'han dit, ni sé sou què vas a tindre. El que ell planteja, el que n'hi ha és una desinformació, és a dir, no s'acaba de tindre tota la informació de forma adequada. I els documents que firmen i que contracten, no,
que se nomena, que no se lo mateix, se fa en la informació que tenen de forma correcta. I ara el que estan supervisant, que ja us dic, ells tenien informació d'altres tipus, nosaltres la informació que ens arriba és este divendres passat, quan jo me trobo només arribar al despatx, una petició del Partit Popular sobre este tema. Aleshores, en aquest moment jo hi dic, qui dirà a mi, qui dirà, en fi, tots els que tenen que veure en aquest tipus de qüestió, i els dic que si necessitem tota la informació, i esta setmana hem estat en ella. Punt. I la setmana que ve, inclús si vosaltres, encara que tingueu molta pressa vosaltres, ells em diran, doncs necessita 15 dies de no sé què. Estic seguríssim. I jo voldria resoldre-ho, però no, ui, ahir. Després ahir. Ahir, o després ahir, com estàvem dient estos dies. Però què passa? Doncs passa que necessiten uns temps i que, a veure, així tot el món no vol al voltant de lo que pregunta el PP o de lo que el senyor Palacio tinga. N'hi ha altres coses també en aquest municipi. Afortunadament, des del principi vos hem dit que se van a tindre evidentment les diligències que siguen, que ja s'estan fent des del minut 1, i actuarem en conseqüència, tal qual. Si n'hi ha sancions, n'hi haurà sancions. Si n'hi ha que tornar diners, n'hi ha que tornar-lo, però això serà ell i ja li dirà qui siga que torni diners, que siguen. Si és que té, igual no. I el dir això i tal, igual, bueno, això és xou de la política i això és habitual i normal. Antonio Pelayo és una persona molt treballadora, molt activa, una persona que igual a les 11 de la nit encara estem parlant per telèfon, estem buscant sempre millores per al poble, estem treballant, gestionant, ajudant a gestionar les àrees, no? Col·laborant sempre. És una persona que crec que estos dies ho ha passat molt mal, tots tenim família, al començar a dir este tipus de coses sense esperar, no? Perquè nosaltres, conforme ha dit l'alcalde, estem treballant, estem intentant donar una informació, la que siga real, a la situació, que a muntes que no podem fer altra cosa, però volem donar-la de pes, contrastar, no només pels serveis de l'Ajuntament, sinó inclús en serveis externs. I això porta temps. I bé que així ningú t'espera. I per no tindre espera n'hi ha que anar maltractant algú o n'hi ha que ficar en evidència a persones, siguen o no siguen públiques. Jo estic acostumbrat a tot. A mi m'han dit gos, m'han dit el que em vull, m'han dit que no tinc seguretat social, estic 40 anys pagant a la seguretat social, però he hagut d'aguantar el que he hagut d'aguantar. Bueno, però per aquestes coses mateixes, jo vos dic que no n'hi ha dret el que s'està fent en Antonio Pelayo, perquè del que s'ha parlat no n'hi ha res. És una persona activa, treballadora, que de nit ja està per ahir, que a les 10 de la nit, a les 11, estem quasi tots els dies comentant, parlant, fent coses, preparant projectes. Llavors, jo no puc permetir que aquestes coses siguin de la forma que han sigut, jo per lo menos. Com se troba, com està? L'home bé, segueix treballant, segueix a la marxa d'ell, segueix bé, però dolgut, claro, dolgut, però més que res, perquè n'hi ha coses incertes i que la impossibilitat d'ell, potser, poder contestar, poder dir el que ell pensa, perquè el primer és ell, és una cosa, nosaltres som una altra, el que el Partit Popular ha demanat una informació aportant una sèrie de lleis és alcaldia i entonces tindrà que contestar-se com no pot ser d'altra manera, perquè si nosaltres no complirem ara estaríem prevaricant. Nosaltres, a partir de quan una autoritat se dona compte de lo que està passant, que serà a partir de quan els serveis tècnics i externs mos diguen en quina situació està tot, nosaltres anem a actuar, clar que sí, clar que sí. I si n'hi ha una cosa mal feta, que no vos cap hi ha duda, que per una intencionalitat d'ell, ahir no n'hi ha ningú tipus de dolor, ningú, perquè és que la compatibilitat existeix, ha existit sempre, està 15 anys o 12 anys treballant en aquesta empresa, que ell treballa. Entonces, què era, portar un paper? Penseu de veres que no l'havia portat, si s'havia demanat, penseu que no li s'ha demanat perquè s'ha oblidat, no sé, això ha sigut una sèrie de circumstàncies que vosaltres ara aclarirem i ja està. Ja està, ni més ni menys. Així que me podries dir, si no fos compatible, diries, tu no l'has portat perquè no és compatible i volies estar ahí. Me ho podries dir, però és que no és així. És que nosaltres, ja en el seu entonces,
ja ho vam veure també i on preguntaren ens van dir que estava tot bé. Entonces, pues, ja a partir d'ahí, pues, lo que siga, lo que serà, ja sonarà i les coses pues, s'aplicarà pues, lo que la llei diga, ni més ni menys. Este matí ha estat així, treballant en ell. Claro, mos hem vist fa mitja hora. Esta vegada estarà treballant en ell. A migdia suposa que treballarà en ell. El cada setmana estarà en ell treballant. Però jo sé que tinc el dubte en tota la resta. Jo sé que el Jordi avui no està perquè s'ha demanat un permís, però ahir i tota la setmana menís jo i ell se queda. Però és que ell està pràcticament quan jo. A les 5 de la vesprada m'ho anem a dinar junts. Igual això no ho sabeu, però sí, a les 5 encara no hem dinat ni ell ni jo. Jo controlaré Jordi. Quan claro, estava Pep també, jo li encomanava unes feines i feia feines. L'horari, jo sabia que estava per així o estava en altre puesto perquè m'ho dia, però jo soc més persona d'objectius efectius que d'altres coses. Perquè igual pots estar així fitxant 20 hores... No, el que nosaltres marquem. Pot estar fitxant 20 hores al dia i a lo millor tocant-se el melic, per no dir altra cosa. Pues no ho sé, li preguntaré a Pedro Sánchez o a Amazon. Li pregunta-li tu, jo a Amazon... No, però a veure, l'horari el marquem nosaltres, és això... Jo, en Àlex ahir estava parlant a les 4 i pico de la vespre, que de conya els vaig dir, ale, ja podeu anar a fer siesta, perquè és de veres que érem vora les 5 i encara estàvem ahir, tiqui, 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 tiqui. I jo a les 10 de la nit. Pues, clar, després, a lo millor no fa falta res més, a lo millor vas a un lloc perquè t'han confirmat algun acte, algun esdeveniment, vas, no trobes a la persona, el crides, mira, on tinc que anar, no sé, això és treballar. Pues a veure, estic molestant-lo, entre cometes, perquè és el seu treball, però bueno. Està actiu, està disponible, que al final també el tema dels assessors és que estiguin disponibles 24 hores. Però és cada grup municipal qui fa el supermercat això... dels seus propis assessors. En la pràctica... Però és que això el que me fa gràcia és que ho digueu com si estem fent-lo nosaltres des de fa un any. Perdona, això porta 30 i pico anys fent-se. Però si s'ha dit per això, perquè porta 30 anys. I per què se qüestiona ara, Bernardo? És un cas especial. Que cas especial és? Que té un altre treball, que mos hem enterat ara, vale, però a fer les feines que estava fent... Però és que no és l'únic que té un altre treball. Si això és il·legal, arribarem, o no és, és irregular, o no està complint certes coses, averiguarem i tindrem les accions corresponents. I això és el que arribarà fins al final. Però que no s'està fent treball, són els deberes. Són els deberes. En el seu cas i en tota la resta. Perquè jo podria dir el mateix d'altres, és que no el veig per així, però jo no tinc per què dir-ho, és el seu regidor que és el responsable d'aquest treballador el que té que dir-ho. És que el tema és que nosaltres començarem la legislatura i farem el que es fa sempre, nomenar un assessor per grup que passa a ser secretari de grup de forma simbòlica, perquè com dic, aquesta figura és una figura d'Alcira i ja està, i és el Partit Popular el que ens diu, ojo, que un assessor d'alcaldia no pot estar en un altre grup. I ahí és quan diem nosaltres, i te porta la llei. Tindrem que mirar-ho, clar, és que damunt ens passa la llei i diem, mira, així diu que un assessor d'alcaldia no pot fer tasques per a ningú grup municipal. Aleshores, pues, si tenim que replantejar el treball d'aixòs assessors, pues, tindrem que replantejar-ho, però no perquè nosaltres vulguem, començar la legislatura i farem el de sempre, passar la llista, Compromís, Partit Socialista, UCIN, Partit no Popular, Vox no i Compromís, i Ciudadanos. No ara, i tampoc està decidit. Però que nosaltres no hem encetat res. El que volia apuntar jo és que en relació al que estava comentant l'alcalde, també és una qüestió de garanties. El que es volia expressar és que l'Ajuntament fa el que cal fer en aquests casos, que donada una informació que arriba i que a més se destaca en els mitjans de comunicació i de la que té informació, pues, anem a recabar tota la informació, s'encarrega al primer, s'encarreguen informes, s'encarrega als departaments tècnics i també pues, la persona afectada pues, tindrà dret a portar les dades i la informació que considere, tindrà dret també a defensar-se d'alguna manera i en tota la informació que se recabe pues, ja se veurà en quin punt estem i segurament en aquest moment pues se podrà donar més informació. La idea també era poder explicar directament en quin punt estem i què és el que està fent l'Ajuntament en aquesta qüestió que ha arribat i d'alguna manera també tranquil·litzar en el sentit que s'estan estudiant
les qüestions, s'està estudiant en les qüestions jurídiques, s'ha comentat com a que si no ho tenien clar en una setmana. Bé, el que he comentat no és una qüestió només de recabar la informació, sinó d'una qüestió de garanties, de que es pugui posar la persona afectada les dades, els elements sobre la taula i a partir d'ahí se facin els informes tècnics que i en el que diguen ja se faran els següents passos i ja se de prendre les mesures que caldrà prendre, un poc per apuntar aquesta qüestió. Sí, perquè que s'ha comentat com que no està la informació ja la que tenen, no. Vull dir, té una part de preguntar, d'escoltar les diferents versions i per lo que han plantejat els serveis tècnics, pues és eixe un poc el punt. Pues hi ha una manca d'informació prèvia i desconeixement per les dues bandes. Jo crec que ha sigut això, la causa i conseqüència, a partir d'ahir, les conseqüències que n'hi ha gent, doncs anirem veient-les. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies.